benvinguts a una nova edició de la entrevista. Continuem en la ronda de conversacions que hem iniciat amb els distints portaveus municipals. Avui torn de la portaveu de Més Gandia, Lorena Milbaques, com no, li donem la benvinguda a esta casa del Sassafor. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, com sempre, Enrique, per donar-nos la possibilitat de parlar. Com diem, commemorem, o d'alguna manera doncs, eh, es complís, no? ara, si més no, el primer any de legislatura. La primera pregunta és, és òbvia, és al respecte d'aquest primer any. Quin és el balanç que fa com a portaveu de Més Gandia? Jo crec un balanç positiu, un balanç positiu sobretot perquè bueno, donada la dificultat d'esta de, legislatura. Jo crec que evident que ja eh, les persones que s'enscolten, jo crec que ja ens han sentit moltes vegades parlar-ne, no? però és un balanç de valentia, és un balanç d'un govern nou, d'un govern transparent, d'un govern que informa i d'un govern que treballa dia a dia per la seva ciutadania. No? Eh, és un balanç positiu, com vos dic. Perquè estem veient que tot allò que, que estem treballant està donant poquet a poquet i d'una forma lenta, però està donant els seus resultats. Eh, fa poc. Vam anunciar també eixe pagament a més de 645 proveïdors, als quals es devien diners des de feia moltíssims anys i ja va ser d'un estalvi propi de l'administració. I jo crec que això, si cap, jo crec que és una clara demostració a la gent de la voluntat d'este govern de treballar, no en benefici propi ni particular de cap grup polític, sinó en el benefici del conjunt de la ciutadania. I des d'aquest punt de vista jo crec que el balanç no pot ser eh, més que positiu al 100%. Hi ha moments durs, molts moments durs en aquesta administració perquè les decisions que s'han de prendre moltes vegades no les voldríem prendre. Sabem que moltes d'elles afecten directament a la gent del carrer, però anem a intentar pal·liar-les amb altres mecanismes perquè la gent veja que al final eh, tot el treball i tot l'esforç que s'està fent des del govern i des de l'Ajuntament eh, va i en benefici directe de la qualitat de vida i d'una ciutat com és Gandia que no hauria d'haver perdut mai el seu horitzó i que ara a poquet a poquet va reprendre-lo. Lorena, pensa que d'alguna manera tota la problemàtica que ha sorgit al respecte de Ciutadans en dia, al respecte del problema de, de Rodes de Corella, pot passar factura a aquesta estabilitat del govern municipal? Jo crec que no, i crec que no, entre altres qüestions, perquè bé, jo crec que el procediment eh, ha sigut un procediment legal, ha sigut un procediment informat amb els distints eh, organismes, el Departament de Contractació, el Departament d'Intervenció de la Casa, que tots i cadascun d'ells, i els serveis jurídics també, ens han dit que el procediment ha sigut un procediment contractual totalment transparent i net, i per tant l'adjudicació s'ha fet correcta Eh, jo no vaig entrar amb en els dimes i diretes de les organitzacions, cadascuna de les organitzacions polítiques a nivell intern, el que hagin volgut o no hagin volgut, però jo crec que Ciudadanos eh, és conscient que no hi ha hagut cap tipus d'errada administrativa en aquest procediment d'adjudicació. Tot i això, nosaltres, eh, perquè no hi haja dubtes en la ciutadania, eh, com sabeu, hem encomanat també, eh, hem enviat uns informes i hem demanat també que ens diguen, eh, visto lo visto i la situació en la que tenim actualment amb el procediment adjudicat, si hi ha alguna cosa que s'ha de modificar i si ha, hi ha alguna cosa que s'ha fet mal i a partir d'ahí es corregiran els errors que s'hagin de corregir. Però tornar a repetir, sempre des del punt de vista de que s'han fet les coses legals i com s'havien de fer en l'administració. I per tant crec que això no va suposar cap inestabilitat en el govern, entre altres coses perquè crec que el propi portador de ciutadans ha comprovat que les coses són així. No? Ho dic més, eh, més enllà d'aquesta qüestió, més, més que la qüestió administrativa, el que és purament el que comentava el senyor Ciro Palmer d'una confabulació. Parlava ahir, confabulació. Són paraules textuals del senyor Ciro Palmer al respecte del... I acusava directament el Partit Socialista en aquest sentit i com a soci del Partit Socialista entenc que alguna cosa tenen que dir. Jo no sóc conscient que hi hagi hagut cap confabulació. Tampoc puc estar en les persones ni forme part de, del Partit Socialista tampoc. Forme part del grup de Més Gandia i com a partit de Més Gandia i la part que ens pertoca en el govern municipal eh, sí que donen la meva paraula de que tot el procediment que s'ha seguit, nosaltres ens hem assegurat i hem corroborat que siga legal. Eh, si hi ha hagut o no ha hagut confabulacions d'altres partits polítics, ni ho sé, ni m'interessa tampoc. Eh, perquè el que m'interessa és que el procediment siga correcte, administrativament parlant. De moralitat en podem parlar. Considerar si és moral o no és moral que la persona que s'ha quedat a l'adjudicació eh, hagi sigut conscient que tenia algun tipus d'avís, que no podia... Bé, no sé, possiblement la moralitat, potser altres persones no hagueren fet el que algunes persones fan però això no és el que hem de tractar nosaltres com a gestors públics. El que hem d'assegurar com a gestors públics és que les coses siguen legals i transparents. I en aquest sentit, torno a repetir, com a portaveu de Més Gandia, i parlo en nom de regidors de Més Gandia, ens hem preocupat en moltíssimes ocasions i en molts foros per corroborar que això ara és Xina, i tenim els informes damunt de la taula de tots els, eh, els aspectes administratius que ha tingut el procés que ens corroboren que això és a Xina. Per tant, eh, si hi ha o no hi ha confabulació per darrere, si hi ha o no hi ha problemes intents entre Ciutadans i el Partit Socialista, nosaltres com a més gandia no som conscients i esperem que des de Ciutadans sàpiguen valorar també el posicionament que té més gandia dintre d'aquest govern eh, conformat pel Partit Socialista i per més gandia i que vegin i corroboren que nosaltres som persones honestes i persones que quan parlem i diem que les coses han de ser clares, són clares. Entenc que també hi ha claretat, van a demanar-la en el tema de l'auditoria. El Partit Popular, Ciutadans, demanaven una auditoria externa més enllà de la que puga fer el propi Ajuntament dels Funcionaris de, de la Casa. En aquest sentit, quina és la postura de Més Gandia? Aprovarien una, una auditoria externa? No podem aprovar una auditoria externa i no podem aprovar una auditoria externa perquè la intervenció municipal ja ens va eh, advertir com a govern en el seu dia i en l'última comissió que vam realitzar d'Economia i Hisenda on el senyor Palmer va fer l'apreciació i de la demanda d'una auditoria externa, la pròpia intervenció municipal, el propi interventor municipal ja li va dir que no donaria mai l'autorització eh, com a intervenció a una auditoria externa i no la donaria mai perquè la fiscalització dels comptes correspon a la intervenció municipal i per tant aquesta fiscalització de l'auditoria s'ha de fer per part de l'administració, per part de, de la intervenció municipal. En tot cas, eh, l'interventor comentava en aquella reunió, en aquell fòrum en què estàvem eh, comentava que es podria fer externa sempre i quan hi haguera una acumulació de treballs exagerada en el departament d'intervenció i així ho considerada la intervenció. No Però que en que cap cas... L'interventor va dir que en cap cas faria un informe favorable a que l'auditoria fos externa en estos moments. Per tant, davant d'un informe de la intervenció municipal tan clar, jo crec que el posicionament nostre eh, no pot ser d'altra manera que d'acord amb el que diu la intervenció municipal. Però és que vaig més enllà ja encara. Vull dir, en quant a transparència, eh, res té a veure que sigui auditoria externa o auditoria interna. Transparència és parlar-ne de voler fiscalitzar els comptes. El Partit Popular va tindre quatre anys al govern de la ciutat en majoria absoluta i en cap moment va encomanar cap auditoria dels comptes, ni dels que ell estava fent en aquest moment, ni dels anteriors. Nosaltres hem demanat i hem sol·licitat com a més gran dia que aquesta auditoria no siga de 8 anys, que siga de 12 anys, perquè d'aquesta manera també agafa una temporalitat en la qual en aquell moment no érem més Gandia, érem blocs, si no recorde mal, però també agafa gestió en la qual com a govern estàvem nosaltres i no volíem que ningú ens acusara que ens havíem quedat fora i no tenim res que amagar i per tant vam demanar que en compte de 8 fora de 12, perquè així agafava totes les, totes les legislatures possibles, tots els colors polítics possibles al sí del govern. No hi ha res que amagar, no hi ha res que amagar. Per tant, què més dona que sigui auditoria externa que auditoria interna? El que és necessari és que es fa l'auditoria i qui mi, ma, millor pot anar a fer pública de les qüestions econòmiques que la intervenció municipal o el funcionari estatal com és l'interventor municipal que és el que realment es juga el tipus tots els dies fent informes dient com estan les, les situacions dels comptes o com no. Per tant, nosaltres tornem a repetir, davant d'aquest informe de la intervenció municipal el que no podem és oposar-nos. Com bé sap, Lorena, la principal eina de treball d'un ajuntament són els pressupostos, estan en aquests moments preparant-los. Per què està demorant-se tant aquesta qüestió? Està demorant-se tant perquè tenim una herència rebuda, com li agradava dir al Partit Popular, una herència rebuda que és cert que no és sols dels últims quatre anys, és una herència rebuda dels últims quatre més els quatre anteriors del govern del Partit Socialista amb la plataforma de Gandia, amb uns comptes públics ben durs de quadrar, el que passa és que agafem esta aquesta legislatura 450 milions d'euros de deute que se'n devien i es diuen molt prompte i la gent que ens escolta moltes vegades ens diuen que frivolitzem amb les xifres, perquè parlar de 450 milions d'euros és parlar de molts diners, i quadrar això amb un dèficit tan gran, amb pressupostos municipals, que estem parlant de del voltant de 72 milions, doneu-se compte la quantitat de pressupostos municipals que podríem parlar. I per això està sent tan difícil i sobretot també perquè, com sabeu, des del moment d'entrar en l'Ajuntament hem hagut d'adherir-nos a un pla d'ajust, adherir-nos a un pla de refinançament del deute, adherir-nos a tots aquests mecanismes que des del Ministeri es de reordenació bancària per poder tirar avant, pagar allò que devíem i poder allargar el termini per poder-ho fer en una planificació molt més llarga perquè és evident que 450 milions d'euros en un any o en quatre anys no van a ser possibles llevar-nos des de damunt. Però amb aquesta planificació de, de, del 2016 al 2032 que ens marca el pla d'ajust, jo crec que sí que anem a poder, i poquet a poquet, amb l'esforç i la voluntat d'aquest nou govern. Això és el que ha fet que s'allargarà el pressupost municipal, perquè hem de quadrar moltes xifres, ens havíem d'esperar que tots els mecanismes estigueren aprovats i tancats, i sobretot per una qüestió clau també, que era l'ajuda que des de la Diputació de València nosaltres eh, esperàvem que ens arribara. No? Ens havien, eh, havíem escoltat, ens havien comunicat que la Diputació anava a treure uns mecanismes eh, per ajudar també a municipis amb complicades situacions financeres. Eh, eixe procediment s'allargava per part de la Diputació i fins que no sapiérem quina era l'ajuda econòmica que ens podia aportar la Diputació, nosaltres no podíem acabar de tancar tampoc el pressupost. Ara ja, Pareix ser que entre la setmana passada i esta en la Diputació de València anaven a tancar, ja ens anaven a comunicar eh, quina era l'aportació que la ciutat podia tindre i per tant esperem que amb la major brevetat possible... Un eh, més. Doncs no vos puc assegurar encara perquè ja vos dic que no tinc les xifres tancades. És una ajuda important, eh, no de la magnitud que nosaltres haurem desitjat per a la ciutat, però també entenem que Gandia no pot ser més que la resta de municipis que alberga la Diputació i per tant és un mecanisme, jo crec, garantista amb tots els municipis. No vos puc dir exactament la quantitat perquè no la sé, vos, vos enganyaria, no vos la diria certa, però sí que ens han dit que una quantitat important perquè puguem quadrar. I esperem, com vos dic, a finals d'abril, principis de maig, poder començar ja a parlar de comissions per començar a parlar d'esborranys. Després d'aixa polèmica que parlàvem en els ciutadans i xa el denúncia que havia de confabulació. El senyor Palmer ha posat molts peros a estos nous pressupostos, a estos nous comptes municipals. Encara no ens hem reunit amb el senyor Palmer per parlar-ho, perquè no ens hem reunit. Els grups sí que és cert que els grups de govern hem estat parlant-ne del pressupost, perquè és evident, perquè tots els dies en parlem. No? Amb el senyor Palmer vam tenir una primera apreciació, li vam ensenyar, li vam parlar de quines línies eren les que este nou govern volia seguir en els pressupostos municipals sense quadrar-hi les quantitats definitives, perquè no les tenim ningú, encara tampoc, Eh, jo, que haig escoltat el senyor Palmer, crec que l'única cosa era el tema de l'auditoria i no sé si vaig escoltar que el senyor Palmer apreciava també el tema de que hi haguera reducció en la despesa. Eh, reducció en la despesa la hi ha eh, per voluntat i per obligatorietat, perquè no pot ser d'altra manera, eh, però estem disposats a parlar amb el senyor Palmer, com amb el Partit Popular també si cal, per a que totes aquelles propostes que siguen en benefici de la ciutadania i en benefici del quadre dels pressupostos, estem en condicions de poder acceptar tot allò que siga centrat propostes centrades, a diferència del Partit Popular, que en els últims anys eh, este grup que en aquell moment era compromís, li presentava una bateria d'esmenes als pressupostos municipals grandíssima i no tenien a bé ni tan sols llegir-la. Nosaltres no farem això, si hi ha propostes serioses i rigoroses, les escoltarem, les llegirem i les tractarem en comissions i totes aquelles que puguen ser acceptades perquè puguen ser eh, aplicables estiguen tranquils que seran. Canviant radicalment de, de tema, parlem d'aquestes escoletes, eh, mm -hmm. vostès en, en, o sigui, en eleccions van parlar de fer-les públiques, mm -hmm. retornar el caràcter públic a, a aquestes escoletes. Per què està demorant-se tant aquesta qüestió? Podrem parlar el pròxim curs d'unes escoletes que recuperen aquest caràcter privatiu que tenen en l'actualitat? Està retardant-se, i tornem una altra vegada, eh, per culpa del grandíssim deute que hi ha en aquesta ciutat. Eh, per suposat que més gandia, així ho hem dit milers de vegades i continuem defensant-ho, treballarà per la municipalització de les escoletes, eh, perquè les escoletes siguen públiques, retornen a un sistema públic d'on no haurien d'haver deixat d'estar. No? Però clar que passa, que entre el, la voluntat i la realitat, hi ha un ampli camí. I aquest deute és el que està impossibilitant i el que està fent que es retarda la decisió de que tornen a ser públiques. Per què? per a la que la gent que ens escolta ho entenga. Les escoletes tenen unes treballadores, tenen personal que està dedicat a treballar en les escoletes. En el moment en què això torna a la funció pública, aquestes persones han de ser absorbides per l'Ajuntament i, com sabeu, el pla d'ajust en aquests moments no ens permet incrementar la partida de personal i, per tant, això és el que ens està dificultant. Què hem fet? Hem anat a parlar amb la Generalitat Valenciana, amb la Conselleria d'Educació, que està per la labor també de la municipalització de les escoletes, que està per la labor de tirar-nos una mà per a que tornen a ser públiques, aquestes escoletes municipals, i estem ara amb aquestes comissions, aquestes reunions que hem establert, periòdiques entre la Conselleria i l'Administració, els tècnics de l'Ajuntament amb els tècnics de Conselleria, per veure quin mecanisme podríem utilitzar per a que foren públiques. Jo no vaig a dir que en aquest curs nou siguin públiques ja, seria aixafar-me els dits i no vaig a fer-ho. S'està treballant per a que sigui possible. En el cas que no siga possible en este nou curs, eh, es buscaria un sistema de continuar amb una empresa privada eh, perquè no hi hauria altra possibilitat per a garantir que les criatures continuaren tenint aquestes escoletes, aquestes escoletes municipals, no públiques en aquest moment, però en el moment en què aquesta comissió d'estudi i comissió tècnica tinga clar quin és el mecanisme per a retornar a la municipalització, en el moment en què estigui clar, tornaran a ser públiques, com no podia ser d'una altra manera. Parlem ara del procés de dissolució de l'empresa pública d'IPG. Mm -hmm. Com bé sap, experts han apuntat la possibilitat d'entrar en un concurs de creditors, com una fórmula, una solució a, aquests, a aquest procés. S'ha optat per una altra, una altra solució. Eh, la, el concurs de creditors s'ha apuntat per part d'estos experts que d'alguna manera suposaria un estalvi no?, per a la ciutadania i no estan per a el que són els proveïdors, suposaria pues, doncs, perdre uns, uns diners. En aquest sentit, i donar la solució que s'ha adoptat finalment per l'Ajuntament de Gandia, quina és la solució que li pareix més, més correcta, més vàlida? Eh, tu ho has comentat abans, Enrique. Eh, un concurs de creditors és un, concurs, eh, és un mecanisme molt gravós per als proveïdors. No? Eh, tu comentaves el fet que per a la ciutadania era més beneficiós un concurs de creditors, però és que els proveïdors són ciutadania també. És que les xicotetes, les mitjanes empreses que han gestionat també eh, treballs en IPG i que han fet efectivament aquests treballs tenen dret a cobrar els diners pel treball que han fet. No? I nosaltres eh, hem tingut damunt de la taula, sabíem que hi havia apreciacions de, que pensaven que un concurs de creditors era més positiu, a nosaltres se'ns va plantejar la possibilitat d'una liquidació per part de l'òrgan liquidador, també eh, continua parlant-se que és molt més beneficiós una liquidació que un concurs de creditors, sobretot pel que parlem, per la garantia que se'ls donarà als proveïdors de què cobraran, I, i nosaltres pensem, torno a repetir, que aquesta gent té dret a cobrar allò que ha treballat i, per tant, eh, tenint damunt de la taula també informes favorables eh, a que una liquidació era possible legalment, hem triat per aquesta liquidació eh, perquè considerem, torno a repetir, que, que garanteix que totes aquelles persones que han realitzat treballs i tasques en l'empresa pública durant temps eh, van a cobrar aquella feina que han fet i jo crec que és el més just i el més defensable per part de l'administració però bueno, vostè tema que va comentar al principi de legislatura la possibilitat de potenciar el turisme LGTB a, a Gandia. Com està aquesta qüestió? N Hi han avanços en este sí, sentit? Sí, estem treballant-la i estic molt contenta, I estic molt contenta perquè de fet la nostra tècnica del Departament de Diversitat eh va estar la setmana passada, eh, si no recordo mal, dijous o divendres, en una reunió amb tècnics de l'Agència Valenciana de Turisme per parlar única i exclusivament de turisme LGTB eh, estem treballant també per a aquesta temporada estival eh, un seguit d'activitats al voltant de l'Orgull Gay, del Dia de l'Orgull Gay, que això és turisme també a la nostra ciutat, i sobretot perquè ja han començat a tindre converses eh, amb hostelers, amb botelers i tal, per allò de la ciutat gay-friendly que hem parlat i que voldríem que la nostra ciutat eh, fora considerada com a ciutat gay-friendly. Sabem que no és una etiqueta que es posa avui i ahir ens quedem, sabem que és un treball costós, sabem que ja es requereix la implicació de moltíssims eh, estaments de la nostra ciutat i estem treballant dur per a que això sigui aixina, però jo crec que que una ciutat com Gandia ha de ser una ciutat integradora, ha de ser una ciutat diversa i si realment som una ciutat diversa i una ciutat integradora hem de ser ciutat gay friendly i posarem tot el que estiga del nostre costat com a administració per aconseguir-ho. Esta, esta, esta setmana tindrem unes jornades del col·lectiu Gaylespol a la nostra ciutat també, el col·lectiu de policies per la diversitat i jo crec que coses com aquestes són les que hem d'anar fent a la nostra ciutat per definitivament aconseguir que Gandia siga una ciutat normalitzada i que vega la diversitat com una, com una cosa del dia a dia, de totes i de tots. No? Per la meva part, tinc tota la voluntat del món, sé que els tècnics que m'acompanyen encara més en aquesta voluntat i este nou govern farà que aquesta ciutat siga una ciutat gay-friendly, sí o sí. Reingrés de la Mancomunitat de Municipis de les Afores, queda molt poc temps, però sí que m'agradaria tocar aquesta qüestió. Està retardant-se molt, és una qüestió que va demanar moltíssimes vegades eh, per part de Més Gandia en el seu, seu moment compromís en, en les eleccions. Eh, en aquest sentit, com està aquesta qüestió? Pues és es una espineta que tenim clavada ahir, perquè com bé has dit, eh, com a més gran dia, com a compromís, com a bloc, sempre hem defensat la mancomunitat de municipis, el treball conjunt de les administracions locals dintre d'un estament supramunicipal que és la mancomunitat, en eixa llei de comarcalització i en aquests ens que nosaltres entenem que és positiu, el problema és el deute. Tenim un deute heretat del Partit Popular eh, abismal per poder entrar a la mancomunitat, aquest deute s'ha de pagar i nosaltres el que no, no, es no volem... entrar i després pagar el deute? No, la, els estatuts de la mancomunitat estableixen que per a poder tornar a entrar a la mancomunitat has d'abonar el deute que tens contret amb l'organisme. És evident, dir, no podem entrar. Eh, S'han intentat fer negociacions, però també tenem que hi ha altres municipis que sí que han estat complint amb la llei i que nosaltres no podem ser diferents. No? Entonces, ens hem plantejat com a govern pagar el deute sense deixar-nos de mirar en l'ingrés a la Mancomunitat, però el que no podem és crear un forat més gran nosaltres a l'administració per voler entrar ja demà. Aleshores, hem negociat, hem parlat, anem a pagar el deute, ja s'ha pagat una part important d'aquest deute, s'ha de deut d'anar al voltant dels 800.000 euros, eh, nosaltres hem pagat al voltant de 150.000 euros, si no m'equivoque, o per ahí està, anirem abonant conforme puguem el deute i una vegada estiguem al dia... Eh, consignarem les quotes necessàries com a Ajuntament per retornar a la Mancomunitat, perquè, torna a repetir, este govern i este grup de més gandia es creu la comarcalització, es creu l'optimització de recursos per part de totes les administracions i jo crec que hem d'anar caminant cap a que molts dels recursos individualitzats dels ajuntaments puguen ser concentrats en la Mancomunitat i puguen oferir-se des d'aquest organisme eh, per a la resta, per al benefici de la resta de la ciutadania. I, a més, crec que la Generalitat Valenciana també treballa en aquesta llei de comarcalització i mira les mancomunitats com a organismes eh, a potenciar per a distribuir els recursos. Núria el Nilbà, que és portaveu de Més Gandia, l'Ajuntament de Gandia, moltes gràcies i molta sort, com no, en el que resta de legislatura. Gràcies a vosaltres, Enrique. Posarem tot el que calga per a que les coses isquen bé.